Amb la crisi del coronavirus i les restriccions, sobretot pel que fa a aforament, són molts els establiments que han hagut de fer mans i mànigues per reinventar-se i assegurar almenys la temporada d'estiu. Ferrer Xocolata ha portat el seu espai degustació al carrer, a la plaça de l'Àngel, on es pot menjar i beure totes i cadascuna de les variants inimaginables de xocolata, a més d'una infinitat de productes per esmorzar i berenar. És per venir, sobretot, els matins a esmorzar amb els croissants de pernil ibèric i de formatge brí, de salmó del bocat, però sobretot també a les tardes per venir, passar-hi l'estona i fer un berenar una mica més llarg, val? Vull dir, per poder anar degustant totes les coses, totes les xocolates, tot el que anirem aportant. Tot i que el temps durant les tardes no ha acompanyat des de la seva inauguració el passat dilluns, des de Ferrer Xocolata de moment fan una valoració positiva. Si tot va com el primer dia, el dilluns que vam inaugurar-ho o que vam obrir-ho, doncs té molt bona pinta. Tots els cops que hem pogut treure la terrassa hi ha hagut gent. Amb l'entrada a la fase de la represa, s'espera que hi hagi un augment de demanda amb l'arribada del turisme, un fet que des de la xocolateria consideren positiu per reprendre l'activitat. Hi ha gent que ens ho ha demanat, hi ha gent que ens ha dit podem reservar taula? No, no reservem taula, veniu, i si us heu d'esperar una mica, aneu a fer una volta, volteu per Olot i torneu a venir. No? Sí que tenim la sort aquesta que la gent de fora ja ens ho ha demanat, però sobretot també per la gent d'aquí que puguem tornar a sortir al carrer, puguem gaudir del bon temps i d'una terrasseta i d'una bona xocolata o d'un postre de xocolata.